Bé, bona tarda. Anem a procedir a la segona ponència d'aquesta tarda a càrrec del catedràtic Borja Riquer, que, no sent un especialista en arquitectura, des de fa molts anys li va agafar una afició tal a Domènec i Muntaner que jo les primeres notícies que vaig tenir van ser aquesta correspondència que ell investigava entre Domènec i Prat de la Riba. I per tant farà incidència amb aquest fet fonamental a la vida de Domènec, que va ser la seva aventura en el terreny de la política. Endavant. Ara. Moltes gràcies, Lluís, per convidar-me a participar en aquest cicle de conferències tan interessant. Jo parlaré sobretot de l'actuació política de Lluís Domènech i Muntaner dins del catalanisme. I ja ho deia aquest matí, és un cas bastant excepcional perquè, que jo sàpigui, no hi ha cap altre personatge d'aquesta època que sigui president de la Lliga de Catalunya, president de la Unió Catalanista, president dels Jocs Florals i president de l'Ateneu Barcelonès i de la primera fornada de diputats a Corts. Clar, les 4 institucions més rellevants de la societat civil i el primer càrrec polític d'un catalanista a Madrid. Lluís Domènech ja de jove va manifestar el seu interès per la política, sobretot a l'època del sexenni democràtic. Ell pertany a la generació de pioners del catalanisme, els nascuts a mitjans de segle i que emergeixen a la vida social i professional ja a partir de 1870. Precisament aquest any, 1870, ell forma part d'un grup que s'anomena la Jove Catalunya, que malauradament coneixem molt poc perquè no hi ha gaire documentació. És una penya d'amics joves, tots com ell, de 20 i tants anys, estudiants, futurs professionals, a imitació de la Jove Itàlia, per tant, un grup patriòtic. El seu emblema és Fides, fe, pàtria i amor. Per tant, patriotes, diguem-ne, una mica així radicals, en un moment en què hi ha una conjuntura democràtica, el sexenni del 68 al 74, en què la difusió de les controvèrsies en les idees polítiques és molt gran. I que a Catalunya es produeix un fenomen important, que és que els republicans federals guanyin totes les eleccions que es fan, tant les eleccions municipals com les generals. La primera força política a Catalunya és el republicanisme federal, que vol dir un plantejament primer federalista, per tant, ja planteja que Catalunya té una entitat per constituir una organització pròpia dins d'una república plural i, en segon lloc, republicà i, per tant, en un element de progressisme polític notable. És aquí on hem de situar aquests joves que, en el cas de Domènech, viu a cavall entre Barcelona i Madrid. A Madrid ha d'estudiar la carrera, però sobretot viurà el que és l'efervescència política d'aquests anys que són molt agitats i que hi ha canvis, diguem-ne, polítics constants. En aquest grup és important veure que hi haurà gent que estarà molt vinculada amb ell durant molt de temps. Per exemple, Àngel Guimerà i Pere Aldebert. Pere Aldebert serà el director gairebé vitalici de la revista La Renaixença, en la qual ell es vincularà, escriurà bastants articles, haurà dissenyat la seva capçalera, fa el disseny del dibuix de la capçalera. Però també en aquest grup hi ha gent molt variada,
des d'Emili Vilanova fins a Pitarra, passant per Narcís Oller, Eduard Toda, l'historiador Olèsia Pijoan o el Francesc Mateu, és a dir, una gent molt variada que els uneix, jo diria, els primers catalanistes que ho manifesten clarament. Serà precisament en aquesta etapa dels 70s quan Lluís Domènech i Muntaner publiqui aquest article que hem comentat tant sobre En busca d'una arquitectura nacional, publicat a la Renaixença l'any 78. És un article no solament arquitectònic, és un article clarament polític, perquè fa una crida que ha d'haver una arquitectura específicament catalana d'acord amb les característiques d'aquest país. I utilitzar en aquells moments, l'any 78, la qualificació de nacional per parlar de Catalunya és bastant pionera. Hi ha molt pocs catalanistes que estan parlant llavors de Catalunya com a nació. Cal dir també que aviat s'implicarà ja en política pràctica. Per exemple, l'any 81 ja el trobem com integrant del primer partit polític catalanista que es va crear, el Centre Català, dirigit per Valentí Almirall. No és que actuï molt, però que consti com un dels socis del que és un partit polític ja catalanista ja és significatiu. Aquest partit, en el qual ell té aquest paper bastant secundari, passarà per una crisi important l'any 87, que és el motiu de participar o no o donar suport a l'exposició internacional de Barcelona que d'alguna manera l'Ajuntament per boca del Riu Taulet està propiciant. En el si del Centre Català hi ha un debat. Almirall està en contra, creu que això és una operació política. Això és bastant contradictori perquè Almirall 2 anys abans ha presentat el memorial de greuges a Alfons XII i ara, 2 anys després, diu que cap contacte amb els governs de Madrid no participar en les seves operacions. Això hi ha gent com Domènech i molts altres, Guimerà, Aldebert, no ho entenen i se'n separaran del Centre Català per constituir una nova organització catalanista. La primera lliga és la Lliga de Catalunya, de la que, en principi, el primer president serà l'Àngel Guimerà, però més endavant, l'any 95, el mateix Domènech i Muntaner serà el president. Sens dubte, devia ser un home ja bastant, podríem dir, important i conegut perquè el cridin a participar en els Jocs Florals. L'any 81 serà mantenidor d'un certamen que presideix Jacint Verdaguer. O sigui, els Jocs Florals del 81 és Jacint Verdaguer, president, mantenidor, Lluís Domènech i Muntaner. I els Jocs Florals de l'any 95, el president serà Domènech i Muntaner i farà un discurs com a president adreçat a la joventut catalana, cridant-la perquè s'incorpori en la lluita sota la bandera de la pàtria catalana. És a dir, ja comença a actuar també d'activista, de fer discursos polítics adreçats a la joventut catalana. És a partir d'això que l'any 91, quan es creï la Unió Catalanista, com a àmplia federació d'entitats i de publicacions del país, demanaran a Lluís Domènech i Muntaner si vol ocupar la presidència. D'aquesta manera, Lluís Domènech el trobarem com el primer president de la Unió Catalanista, que agrupava en aquell moment a més d'un centenar d'organitzacions, de publicacions i de petits grups catalanistes d'arreu del país
i en funció d'aquesta presidència serà qui, d'alguna manera, estigui al davant del que serà l'elaboració de les bases de Manresa de 1892. A la ciutat de Manresa es reuneix la primera assemblea de la Unió Catalanista sota la presidència de Lluís Domènech i allà s'elaborarà el que serà el primer programa polític d'aquest sector del catalanisme, que és la Unió Catalanista. Val a dir que el Mirall no participa d'aquesta operació, ell continua amb el seu centre català. I Domènech, com a president de la Unió Catalanista, també presidirà les següents assemblees anuals, la de Reus l'any 93, la de Balaguer el 94 i la d'Olot el 95. Com poden veure, anaven per tota Catalunya d'alguna manera fent de propagandistes. El catalanisme llavors actuava bàsicament des de la societat civil. No tenia cap presència en les institucions polítiques, ni als ajuntaments, ni a les diputacions, ni encara menys a les Corts. I un dels grans temes de debat de la Unió Catalanista serà si era convenient o no anar a les eleccions, participar a les eleccions en tant que catalanistes. Aquest serà un gran tema de debat que arrossegarà fins i tot fins entrat al segle XX. La majoria dels membres de la Unió Catalanista consideraven que era prioritari fer país, és a dir, ampliar la xarxa d'entitats i de publicacions, fer activitats culturals i cíviques per estendre la causa, perquè participar en eleccions comportava una gran dificultat, no solament d'organització, sinó que el control de les eleccions no estava garantit democràticament. Els governadors civils, els alcaldes i els cacics podien clarament controlar les eleccions i difícilment guanyarien. Consideraven que el sufragi estava prostituït i que, per tant, participar a les eleccions era extremadament inútil. En aquest context, per tant, que el que hem de guanyar espai és a la societat civil, és quan apareix l'operació d'aquests catalanistes més actius de Barcelona d'intentar assaltar la direcció de l'Ateneu Barcelonès. L'Ateneu Barcelonès era l'entitat cultural més important de la ciutat. En aquells moments, als anys 90, tenia pràcticament 1.500 socis. La seva seu social no estava on hi és ara, estava a la Rambla, tocant al teatre principal, era un local molt gran, però hi era una institució extremadament activa i respectada. Organitzen una candidatura presentant Àngel Guimerà com a candidat. Val a dir que Domènech i Àngel Guimerà s'havien fet socis l'any 77, per tant ja portaven, no eren uns nouvinguts, sinó que ja portaven més de 15 anys com a socis i per tant tenien una presència notable a la casa. I va ser el desembre del 95 en què hi ha les eleccions de president i guanya Àngel Guimerà. Una de les coses més significatives serà que Àngel Guimerà farà el discurs de presa de possessió de la presidència en català. El primer discurs que des d'una institució de la societat civil, com és l'Ateneu, es fa en català. Fins i tot hi ha tota l'anècdota que un sector de socis protesta i intenten xiular i boicotejar el discurs de Guimerà i acaben a cop de cadira amb els partidaris de Guimerà, i és a dir, una batussa notable. Val a dir que després de l'èxit de la candidatura de Guimerà continuaran. L'any 96 serà escollit president un altre catalanista, el jurista Joan Josep Permanyer, que havia estat l'elaborador de les bases de Manresa. El 97
ho serà Valentí Almirall i el 98 ho serà Lluís Domènech i Montaner. La seva presidència, l'any 98, coincidirà amb el desastre colonial espanyol, la desfeta amb els Estats Units. Cal recordar que la junta que presideix a l'Ateneu Domènech i Montaner forma part Enric Prat de la Riba i Narcís Verdaguer i Callís, dels quals ja en parlarem bastant, però ja serà tot un sector del catalanisme destacat. Cal recordar que posteriorment Domènech tornarà a ser president de l'Ateneu 2 cops més, el curs 1904-1905 i el curs 1911-1912. És força significatiu els discursos que pronunciarà com a president en aquesta entitat. Els títols ja ho marquen. El primer títol és La política tradicional d'Espanya, com pot salvar-se Catalunya. Aquest és el títol del discurs de l'any 98. Catalanisme i regionalisme, o la Catalunya autònoma, és el títol del discurs de 1904. I el darrer discurs, el de l'any 11, s'intitula La conservació de la personalitat de Catalunya. D'aquest en parlaré amb més deteniment al final. Com és prou conegut, el desastre del 98 esdevindrà una gran oportunitat política pel catalanisme. Permetrà explicitar, com mai fins a llavors, que hi ha un refuig a aquest règim polític espanyol que ha estat incapaç de conservar les darreres colònies i es posarà èmfasi al menyspreu dels governants respecte a la realitat catalana, exigint la necessitat de canviar les coses. Això ho intueix molt ràpidament Domènech i Montaner. El 12 de setembre del 98, 3 mesos després del desastre, envia una carta a Narcís Verdaguer i Callís, que és tant membre de la Junta de l'Ateneu com sobretot el director de la llavors setmanari La Veu de Catalunya. I li diu: cal aprofitar aquesta situació de crisi espanyola per llançar una campanya a favor de l'autonomia administrativa de Catalunya. Hem de reivindicar la constitució d'una Diputació única catalana, per tant, superar la divisió provincial. Hem de reivindicar un concert econòmic, per tant, que la fiscalitat o una part d'ella depengui directament de les institucions catalanes i competències més àmplies per a aquesta Diputació, molt més del que tenen les Diputacions. I ell diu explícitament: no és el programa complet del catalanisme, però és l'estat actual de l'opinió il·lustrada de Catalunya. És a dir, no és el nostre objectiu final, però això seria un gran avenç i això és el que reclama en aquest moment bona part de l'opinió catalana. I això és el que explicarà que un mes després es faci un manifest adreçat a la reina regent el 14 de novembre del 98, signat per 5 presidents de les més importants institucions catalanes de la societat civil. Signa Domènech com a president de l'Ateneu, sens dubte el devia haver redactat ell, en gran part, i els altres són el metge, el doctor Bartolomeu Robert, president de la Societat d'Amics del País, l'industrial sabadellenc Joan Sallarès i Pla, llavors president del Foment del Treball Nacional, Carles de Camps, marquès de Camps, president de l'Institut Agrícola Català Sant Isidre, i Sebastià Torres, president de la Lliga de Defensa Industrial i Comercial, que agrupava els gremis de comerciants de Barcelona. Per tant, 5 grans entitats de la societat civil, l'Ateneu, el Foment,
els Isidres, la Lliga de Defensa Industrial i la Societat d'Amics del País, demà s'adrecen al cap de l'Estat demanant que es facin reformes administratives, entre elles una gran descentralització i que Catalunya, parlen de les regions en general, puguin gaudir d'una situació específica d'autogovern amb concerts econòmics i més atribucions administratives. Aquest clam català coincideix amb una maniobra a Madrid d'un general que havia estat a Filipines i que era bastant bel·licós, el general Polavieja, que li deien el general Cristiano, és el responsable de l'afusellament de l'hereu del patriota Rizal de Filipines, és el que havia ordenat l'afusellament, per tant un home de línia dura, però que fa un manifest llançat a l'opinió pública espanyola dient que els partits polítics estan desgastats i que s'ha de fer una regeneració profunda del país i que ell creu que s'ha d'anar a una certa descentralització administrativa i que les demandes que estan venint de Catalunya s'haurien de considerar. I aquí es produeix un cert debat entre els catalanistes. Què fem ara que apareix aquesta proposta espanyola? Ens entenem o intentem veure què significa? I Domènech encapçala per primera vegada a la seva vida, i gairebé l'última, el sector, diguem-ne, possibilista. Veiem què diu el general Polavieja. Entra en correspondència amb ell, en contacte. I Polavieja li diu que està d'acord amb el missatge de les entitats catalanes i que s'ha d'anar clarament a una regeneració d'Espanya que passa per donar més vida a les regions com a Catalunya que han de tenir més atribucions. Això fa que s'inclini a dir, podríem donar suport a aquesta gent, sobretot a partir de l'any 99, el general Polavieja entra a formar part del govern espanyol com a ministre de la Guerra dins d'un govern presidit pel conservador Silvela, que diu, Francisco Silvela, que assumeix el programa regeneracionista de Polavieja. Diu, aquesta és l'oportunitat. Que els podrien funcionar i que el govern és sensible ho verifica, per exemple, dos nomenaments. El doctor Robert, un dels signants, és designat alcalde de Barcelona pel govern. En aquella època els alcaldes s'anomenaven a dit des de Madrid. I un gran amic catalanista també de Domènech, Pau Font de Rubinat, nomenat alcalde de Reus. Llavors, sembla que aquest govern és sensible a això. Greu error, perquè quan aquest govern elabora un projecte de pressupost, com es vol liquidar les grans deutes que es tenen de la guerra colonial i de la guerra amb els Estats Units, és un pressupost que el que fa és incrementar la fiscalitat i, en canvi, no parla en absolut de descentralització. L'excusa del ministre d'Hisenda Villaverde és ahora hay que liquidar la deuda. Después de la descentralización ya hablaremos d'aquí 2 o 3 anys. No era això el que havíem pactat. I és a partir d'aquí que comencen a veure's la decepció. I molt més quan, indignats per aquesta actitud del govern, els gremis de Barcelona decideixin no pagar les contribucions, serà el famós tancament de caixes. Durant 3 mesos els gremis de pràcticament de tot el comerç de Barcelona es nega a pagar contribució. Això implica cau sobre ells una política repressiva notable. Declaració d'estat de guerra, intervenen els militars, detenció dels presidents dels gremis
que són portats en corda de presos fins al castell de Montjuïc i tancats en el castell de Montjuïc, els presidents dels gremis. I davant d'aquesta situació el doctor Robert dimiteix i es veu clarament que aquest tipus de relació amb el govern de Madrid no ha funcionat en absolut. És en aquesta conjuntura que el sector que havia estat amb Domènech donant suport a aquesta actitud, diguem-ne, possibilista, se'n surt de la Unió Catalanista i crea el Centre Nacional Català, un partit que utilitza ja el qualificatiu de nacional, un partit petit, però amb gent força significativa. Tal vegada Domènech és el més veterà, el més gran, però també hi són Narcís Verdaguer i Callís, que és el director i propietari de La Veu de Catalunya, un que havia estat diputat al 99, un advocat catalanista, Raimon del Badal i Calderó, i després gent molt més jove, entre ella Enric Prat de la Riba i Francesc Cambó. Hi ha unes notables diferències d'edat. Domènech és 20 anys més gran que Prat de la Riba, 26 anys més gran que Francesc Cambó. És a dir, podrien ser gairebé els seus fills. Per tant, aquí hi ha dues generacions. La generació jove que s'està incorporant a la política en aquest moment, Cambó acaba de fer 25 anys i ja pot votar, perquè llavors es votava a partir dels 25 anys. Votar i ser votat. Prat de la Riba podia haver votat des de feia 3 anys, però diguem-ne, és gent clarament d'una altra generació. I són aquests els que es plantegen una cosa bastant arriscada. Davant d'aquest fracàs, l'única possibilitat que tenim al catalanisme és presentar-nos a les eleccions i guanyar-les. I és quan s'organitza una candidatura ciutadana amb els presidents de les entitats que havien signat aquell manifest o algun, diguem-ne, substitut, però que representi aquelles entitats. Serien, per una banda, Lluís Domènech i Montaner com antic president de l'Ateneu, el doctor Robert, que acaba de dimitir d'alcalde, però com a antic president de la Societat d'Amics del País. Sebastià Torres, que és el president de les comerciants, dels gremis que han portat la lluita, la famosa vaga. I finalment Albert Rossinyol, el germà de Santiago Rossinyol, que en aquell moment és el president del Foment del Treball i és un notable fabricant. Presenten aquesta candidatura a les eleccions a Corts de maig de 1901 i guanyen a la ciutat de Barcelona. Per primera vegada es guanya una candidatura d'oposició al govern dins del règim de la Restauració, guanya les eleccions i derrota a la candidatura oficial del govern. A partir d'aquest moment, Domènech es troba que és diputat. Diputat en aquella època era bastant diferent d'ara. D'entrada, els diputats no tenien sou, cobraven només dietes. Per tant, havien de continuar treballant, a no ser que fossin molt rics, i a més de fer de diputats. Després s'havien de desplaçar a Madrid, formar part de les comissions, etc. Per tant, no deixa de ser bastant complexa perquè no hi havia professionals de la política, a no ser que fossis multimilionari. Per tant, havia de fer de polític i continuar fent d'arquitecte. Ell serà diputat en 2 legislatures, la primera de 1901 a 1903 i serà reelegit de 1903 fins a 1905.
La seva experiència a les Corts és molt negativa. Ell al principi confia molt en el doctor Robert, que és el que fa de líder i de principal portaveu. Però Robert morirà d'un infart a l'abril de 1902 i, per tant, serà Domènec el que faci de portaveu, de principal, diguem-ne, representant. En el Congrés de Diputats han estat rebuts en gran hostilitat, amb insults fins i tot, antipatriotes, malos espanyoles, etc. Les seves intervencions sovint són, diguem-ne, plenes de crits dels diputats contra ells que els hi costa poder acabar el discurs. És a dir, són 4 diputats en un context de congrés de 300, per tant, una gran minoria a sobre abroncats. Les cartes de Domènec a Prat de la Riba, que és una mica com a ressò de les eleccions, constituiran un partit que es dirà Lliga Regionalista. La constitució del partit estava vinculada a l'èxit de les eleccions. Si no guanyaven, no es donava a conèixer que s'havia constituït. O sigui, s'informa a posteriori que aquella candidatura era d'uns que constitueixen aquest. Les cartes de Domènec a Prat sobre la vida a Madrid són significatives. Entre altres coses, les Corts aquí són una farsa. Es necessita molta paciència per ser-hi. De l'estat espanyol se'n pot ben dir que s'estima molt més un sant. De tota manera, no hi ha cap esperança de que tot això s'arregli. Tot va de mal en pitjor. Aquestes són les cartes que envia Domènec des de Madrid. Hi ha algunes intervencions significatives de Domènec com a diputat. Unes tractant temes socials, altres tractant el tema català i altres tractant intromissions del govern en el que podien dir la mateixa llengua i cultura catalana. Per exemple, quan a Barcelona hi ha una vaga general molt notable, a la primavera del 1902, aquí es produeix unes discrepàncies entre la gent de la Lliga. Mentre que Prat de la Riba, Rossinyol i altres volen que hi hagi intervencions de condena de les vagues obreres i que s'ataqui directament el sindicalisme, Domènec, des de Madrid, escriu una carta a Prat de la Riba dient és un error donar suport a la política dura dels fabricants demanant més repressió. Això ja ho farà el govern pel seu compte, no cal incitar-los. No convé que la Lliga ni la veu es posi massa clarament al costat de la patronal i de la repressió. Cal evitar discursos que creïn una divisió entre els catalans. Per tant, aquí comença a produir-se una diferenciació notable entre els sectors més conservadors i ordre de la Lliga i els sectors com el mateix Domènec que consideren que no es poden fer intervencions dures que produeixin una divisió social a Catalunya. Igualment, denunciarà molt constants intromissions del poder sobre la família d'Enric Prat a l'abril de 1900. En una intervenció sobre com actuen els militars a Catalunya, els hi dirà, això és una intervenció al Congrés, los que crean con enviarnos duques de Alba en miniatura que nos habéis enviado a Cataluña para asustarnos, o con enviar 2 docenas de personas exiliadas a la isla de Fernando Po, que con eso se acabará el regionalismo catalán, se equivocan y tienen muy poco criterio político respecto a lo que en realidad en Catalunya està sucediendo. És a dir, ja podeu enviar ducs d'Alba, ja podeu exiliar a la gent que aquí continuarà
diguem-ne, la protesta. Hi haurà altres moments també significatius, quan, per exemple, quan protesti, i això és bastant interessant, del decret del ministre d'Instrucció Pública, el conde de Romanones, en la que es prohibeix que el catecisme pugui ser llegit en català. El decret de Romanones diu que el catecisme només es pot explicar i editar en castellà. En una intervenció al novembre de 1902 ho critica, però no critica des del plantejament cristià, sinó des del plantejament de defensa de la llengua catalana com la llengua pròpia de la gent. Diu, si la gent neix parlant i pensant en català, com podeu prohibir-los que el catecisme el puguin llegir i recitar en català? Això va contra els drets naturals d'una persona. Per tant, no és una defensa, diguem-ne, religiosa, sinó una defensa del dret a utilitzar la llengua pròpia per totes les manifestacions possibles. L'experiència aquesta en la Lliga cada vegada comença a crear-li problemes perquè ell, que pensin que ell fa de diputat del 1901 a 1905. En aquest moment, a part d'estar a Madrid sovint, està construint la Casa Navàs a Reus, la Font d'Espanya, comença l'Hospital de Sant Pau l'any 2, la Casa Lleó Morera, i també participa en el disseny del monument al doctor Robert. És a dir, està treballant amb això mentre fa de diputat, qual, com poden imaginar, devia passar-se el dia en el tren amunt i avall de Madrid a Barcelona, a part de fer tot això. I per tant, arriba un moment que està, i a sobre s'afegeixen els problemes interns dins del seu partit, la Lliga Regionalista. Una mica d'aigua. Quina discrepància apareix? Domènech creu que la Lliga hauria de ser un front patriòtic, ampli, plural, un moviment que replegui a tots els catalanistes. Mentre no s'aconsegueixi l'autonomia, hem d'anar tots junts. Prat de la Riba i Cambó cada cop veuen que la Lliga ha de ser un partit conservador i d'ordre, és a dir, un partit de dretes. Això ja crea la primera discrepància. Ell insisteix en Prat de la Riba, el qual considera que és, de fet, el dirigent, que el partit no pot continuar així. Diu, tenim caps, gent i diners, però els diners fan de cap i els caps fan de cua. Per tant, és a dir, aquí s'estan imposant els dels diners enfront de la gent que pensa. És significatiu perquè a la Lliga hi ha un grup de gent d'idees republicanes, però que en cap moment ho manifesta, i ell se sent cada cop més a prop d'aquesta gent d'idees republicanes, perquè ell creu que dins de la Lliga ha d'haver monàrquics i republicans i gent que no siguin ni una cosa ni una altra, que el que no es pot fer és fracturar un moviment que encara no ha aconseguit masses èxits polítics. El trencament es produirà a l'abril de 1904, quan, vulnerant un acord del partit de no participar en els actes amb motiu de l'avinguda a Barcelona del rei Alfons XIII, Francesc Cambó i uns quants regidors de la Lliga vagin a una recepció amb el rei i tinguin una entrevista amb ell. Això trenca l'acord de la Lliga de boicot. Quan Domènech i altres
demanen explicacions de com és que s'ha vulnerat aquest acord, la resposta de Prat i companyia és de donar suport a Cambó i al seu acte, diguem-ne, sediciós, i ignorar la protesta de Domènech, de Jaume Carner, d'Ildefons Sunyol i altres, fins i tot la Veu de Catalunya, dirigida per Prat de la Riba, es nega a publicar els articles i les notes de protesta i només publica notes a favor de l'actuació de Cambó i companyia. Això fa que, després d'una sèrie de reunions i molt tenses, es donguin de baixa d'aquest partit uns quants militants, entre ells el mateix Lluís Domènech i Muntaner. S'atribueix a Domènech un article anònim publicat a la revista Joventut el 14 d'abril de 1904, intitulat Fivellers de Guardarropia, on l'actuació de Cambó és severament censurada. És un atac directe a la gent que ha vulnerat un acord del partit, per una banda, i això ha estat acceptat per la direcció del partit com si fos una cosa normal. Això porta a Domènech a apartar-se de la Lliga. Hi ha la famosa carta de comiat que envia a Prat de la Riba. Entre altres coses li diu: «Amic Prat, entrega vostè massa el buïment a la banalitat insubstancial d'uns, al cinisme aventurer i sense reflexió dels altres». En diferents escrits, Domènech dirà que la Lliga cada cop sembla més interessada en defensar els interessos de la genteta del comercio i els saltadoulells, i que el partit cada cop està més dominat pels monàrquics conservadors, pels reaccionaris clericals i pels aventurers passionals. L'aventurer passional és Cambó, el reaccionari clerical és Prat, i els altres, diguem-ne, el Bertran i Mussito i companyia, són els monàrquics conservadors. És a dir, aquí retrata el panorama dels que s'han quedat a la Lliga. Ell s'aproparà, però sense militar de cap manera, a la gent que s'ha sortit i que crearà el diari El Poble Català. Fins i tot també dissenyarà la capçalera d'aquest diari. Aquests crearan el Centre Nacionalista Republicà. Ell escriurà sovint en aquest diari, però no militarà. Ell tampoc es definirà mai com a republicà. Ell, sobretot, cada cop comença a apartar-se de la política pràctica, tot i que seguirà, evidentment, tot el que passa al país. No hi ha cap abdicació de les seves conviccions. El que hi ha és una certa decepció per als anys lliurats a la vida política que acabin d'aquesta manera. Quan després aparegui el moviment de la solidaritat catalana, 1907, tornarà a sentir-se esperançat i il·lusionat, però no acceptarà ser candidat a diputat a Corts. Li ofereixen anar de diputat i diu que ja té prou en l'experiència del passat i que no vol retornar. Ell comença a sentir més simpatia una mica pels franctiradors dissidents. I Ildefons Sunyol, o fins i tot un home que acaba d'emergir en aquest moment en el món de la política, l'excoronel Francesc Macià, que ha estat escollit diputat per Borges Blanques i Barcelona a les eleccions de 1907. Són catalanistes independents, és a dir, que no pertanyen a cap grup. Amb aquells és amb els que se sent més identificat. Ell considera que veritablement el que s'està produint és diguem-ne, l'apropiació del catalanisme cada cop més per la gent de la Lliga. I sobretot
Prat maneint-ho tot, però com mestres de cerimònies, Francesc Cambó i Puig i Cadafalch. Les tensions amb Puig, que ja eren notables de l'època de les picabaralles a l'escola, ara s'amplien amb el paper que juga Puig i Cadafalch com dirigent fort dins de la Lliga. Les relacions, jo crec que acabaran per no haver relacions, per no tractar-se, que penso que és el que es produeix, és a dir, ja no li uneix ell. És interessant el discurs que fa Domènec i Montaner a 1912 com a president de l'Ateneu per última vegada. És un discurs que té un títol prou significatiu: Conservació de la personalitat de Catalunya. Avui la lectura d'aquest text produeix una certa sorpresa, perquè sembla que siguin reflexions actuals. Les podien signar molta gent, quan hi ha un cicle de diferència. Domènec, que llavors tenia 62 anys, era clarament un dels més prestigiosos arquitectes. En aquell moment s'havia acabat ja el Palau de la Música i s'estaven encetant les obres de l'Hospital de Sant Pau. En aquest text ens apareix com un veterà catalanista amb més de 4 dècades de militància que es mostra molt crític amb la situació a la que es troba el moviment. Tot el seu discurs reflecteix una profunda discrepància amb el que significava en aquell moment l'hegemonia de la Lliga regionalista dins el catalanisme. Era evident que Domènec no s'havia adaptat a la nova fase de divisió entre diferents partits catalanistes, d'esquerres i de dretes, i no combregava en la tàctica, diguem-ne, pragmàtica ni en el discurs de la Lliga regionalista. Tenia molt respecte per Prat de la Riba i la seva obra, davant de la Diputació de Barcelona. Encara no s'havia constituït la mancomunitat, però es mostrava molt recelós envers Francesc Cambó, el que considerava un polític de poc fiar. La llarga reflexió política de Domènec se centrava sobretot en l'anàlisi de la situació i els perills que, segons ell, amenaçaven a la personalitat nacional catalana. Repassar el procés de recuperació de Catalunya des de mitjans del segle XIX, quan havia mort la nació i la van despertar. Atribuïa a la seva generació, la generació, diguem-ne, de la Renaixença, la tasca d'haver iniciat la represa malgrat les grans dificultats d'organitzar el moviment. I sobretot censurava l'actuació que ara ja en el segle XX portava la Lliga i Cambó sense esmentar-los explícitament. Així parlava amb un cert menyspreu dels qui, després d'haver dut la lluita als tots els ciutadans de Catalunya, ara han tractat amb l'enemic i finalment s'han venut per un plat de llenties. Considerava que els principals perills que llavors tenia la societat catalana era de substitució i descomposició de la seva personalitat nacional. I creia que la deriva regionalista imposada pels polítics pragmàtics de la Lliga era perillosa. Però també veia un altre gran perill, la divisió de Catalunya a causa de les qüestions socials, religioses i els enfrontaments entre republicans i monàrquics. I posava tot l'èmfasi en la necessitat de lluitar per la conservació i desenvolupament de la personalitat catalana per tal de forjar uns sentiments nacionals, diu ell, autèntics. La seva dura censura no se'n lliurava tampoc l'alta burgesia catalana, un grup al que criticava perquè només anava a Madrid a la recerca de títols nobiliaris,
fet que implicava que finalment actuessin com servils cortesans. En canvi, elogiava Domènech el bon sentit nacional de la menestralia i de la classe mitjana. Per a Domènech, la tasca política fonamental en aquells moments era intentar que les masses populars d'idees republicanes i socials s'unissin entranyablement a la personalitat catalana. És a dir, calia catalanitzar el republicanisme. Pensin que estem en temps del lerrouxisme i, per tant, calia barrar-li pas. Per això creia que el fonamental era donar prioritat a la tasca Catalunya endins, la unitat d'acció en els ajuntaments i les diputacions, on calia esforçar-se per la creació d'escoles i de centres d'ensenyament públics i catalans. Igualment considerava fonamental la batalla cultural que calia donar a la ciutat de Barcelona per a convertir-la en una URSS moderna i europea i denunciava explícitament el tipus de política que es feia de Madrid de cara a frenar el desenvolupament de Barcelona. Era evident que Domènech no acabava d'entendre massa la nova conjuntura política que des de la solidaritat catalana s'havia encetat a Catalunya i discrepava sobretot del sector cambonià de la Lliga el que plantejava. El seu llenguatge sonava massa a una altra època. Contrastava amb propostes que, per exemple, Cambó estava fent en aquell moment. Si es compara, per exemple, aquest discurs de Domènech i Montaner que he llegit, el discurs de l'Ateneu, amb escrits que en aquells moments Cambó està fent, que són uns discursos clarament noucentistes, trobem grans diferències. Per a Cambó, llavors calia endegar una actuació cívica i política clarament ofensiva. Escrivia: hem d'anar a la conquista, a la invasió de la política espanyola. En canvi, Domènech considerava que a Madrid els catalanistes no tenien res a fer. Mentre l'un, Cambó, proclamava que la missió dels joves professionals i dels intel·lectuals noucentistes era per preparar-se per governar Catalunya i Espanya i per fer d'eficients administradors de la cosa pública, Domènech prioritzava la tasca patriòtica de fer propaganda, de refer el país, perquè les coses no estaven prou madures. Vaig acabant. Aquestes diferències eren una mostra evident de que Domènech pertanyia a una altra generació política. Escaldat pels fracassos de la política d'iniciació a principi de segle, en la qual havia participat activament, rava dels ambicions de les noustes. Era, de fet, veterà carnista que es mirava en ascetisme els entusiasmes dels impacients joves unians. Certament pertanyia a la gent del modernisme. Això vol dir, entonces, individualisme, com a franctiradors, tant des del punt de vista cultural com intel·lectual. No acceptar una disciplina imposada pels líders de la Lliga, els novistes, perquè ho veia el programa massa dirigista del partit que actuava de forma pragmàtica i amb un ideari amplament conservador. Per ell, el catalanisme encara havia de ser un front comú plural, un moviment, un partit jerarquitzat amb disciplina i obediència. Com a conclusió, Lluís Domènech Montaner fou un compromès amb el seu país, que va viure intensament la seva vida política i que fou durant uns anys un actiu militant i fins i tot un destacat dirigent. Va pertànyer a una generació, la dels pioners, la dels modernistes, que ja entrat al segle XX no acaba de trobar la seva ubicació en el món de la real polític dels pragmàtics noucentistes. El seu viatge per la política no hipotecà, de tota manera,
la seva destacadíssima tasca com a professional, com a arquitecte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, professor. Ens has donat una lliçó d'història, però d'història viva, perquè moltes de les coses que has dit són vigents actualment i, per tant, fa pensar molt. I fa pensar molt que sobre les decisions que va prendre Domènech respecte al tema de la política. Jo crec que ha sigut molt útil i molt entenedor de la personalitat de Lluís Domènech i Muntaner. Molt bé, bones tardes. Moltes gràcies.